Jo puc fer-ho, us ho prometo. Tot el cel em farà costat. Charlie, espera. No és possible que la cagui amb aquesta oportunitat. Només és una reunió. Fer-los canviar, tocar els seus cors, si és que els àngels tenen parts. Això em fa mala pinta. Vinga, Magui! Serà genial! Crec que avui podria ser un mal bandeja a l'infern. D'acord, no sé si cantis. La malparida ja està al carrer. Està ballant. no. És tan agradable que jo puc notar. És tan bo que m'envolta, és tan revelador. És un regne tan maco, no hi ha res igual. Tot i la pudor. Fa un bon dia a l'infern. Hola, senyor! Vés a prendre balcó. La meva ànima crema i no pararà. Hola? Quan li fotré un filferro espinós. Ui, perdó! Bufa el que toca, tothom ja el seu. Amiga, que portat a l'infern. Vinc a mostrar-los el que he somiat, que tots podem canviar. Han de sonar-ho, es poden redimir, no importa la maldat. Alçada que estàs. Les històries terribles que estic escoltant, al final les entens i t'acaba agradant. El meu hotel a tots un lloc oferiré, el Hasbin ja està obert. Serà un bon dia a l'infern. De l'estudi del poble on hi va tothom a veure les bútiques dels dimonis guanyadors. Fins i tot aquell lloc on els caníbals són... Oh, merda, mare meva, per què? El cervell m'ha ficat a l'ull i el fill no és ben igual. Perquè del genocidi els puc alliberar. Jo ho prometo, tot el cel farà costat. El filferro espinós em comença a agradar. Amb aquesta oportunitat. La vols tocar? No, gràcies. Millor aniré fins al final. Tu t'ho fes fresca. Per fi ho estic veient. Avui serà un molt bon puto dia a l'infern.